Sí, a veure, jo des del grup socialista volem felicitar a la nostra veïna i membre del Club d'Atletisme Mònica Sòria Calvet, que ha quedat la tercera en la categoria sènior en el circuit de l'Albufera, i res, donar-li l'enhorabona i a seguir sumant pòdiums, que segur que ne faràs molt més. I ja està. Gràcies. Sí. Vaig aprofitar el torn de pregs i preguntes per donar-li la rèplica a la senyora consellera d'Educació, perquè és cert el que ha comentat la companyera de Compromís, Isabel, el menyspreu i la falta de respecte que mostren moltes vegades al treball del govern anterior. Falta de respecte i menyspreu a mi personalment com a regidora que era d'Educació quan diu que no farem res. O sigui, el govern anterior durant 8 anys en el Càcer no s'ha fet res en educació, i com que no s'ha fet res en educació no se va poder rehabilitar l'escoleta, no se va poder rehabilitar l'edifici del programa formatiu de qualificació bàsica o no se va poder rehabilitar l'escola d'adults. 3 rehabilitacions que se feren gràcies al treball del grup municipal, que en aquell moment teníem la responsabilitat de govern. Se van ampliar igualment els membres del Consell Escolar Municipal, se van ampliar programes educatius, se va ampliar i se van rehabilitar els 3 centres públics de la nostra localitat, que sembla que se vos oblida. Se va ampliar el Jaume I, se va ampliar el 9 d'octubre i se va ampliar l'institut, rehabilitant els edificis antics. Un treball que costa molt des de 2017 i que aconseguirem pràcticament acabar al 2023. Una inversió de 7,5 milions per part del govern del Botànic. Aleshores, és que fer afirmacions d'aquest calibre me pareix molt atrevit per la seva banda. Gràcies al nostre treball entrarem en la xarxa internacional de ciutats educadores. Per cert, el dia 30 és l'aniversari de ciutats educadores. Que sapiguem, no n'hi ha cap activitat programada per a aquesta celebració. I si vostès han pogut obrir l'aula de 0 a 1 any en l'escoleta, ha sigut gràcies al treball de l'anterior govern, que va posar les aules de 2 anys en les 2 escoles públiques. Evidentment, si hi ha aules de 2 anys en les 2 escoles públiques, els xiquets de 2 anys se reparteixen i queda espai. I si queda espai, l'obligació d'aquest govern, que sou ara vosaltres, era treballar per a habilitar aquesta aula de 0 a 1 any, com s'ha fet, i m'alegre, perquè jo m'alegre de les coses que se fan ben fetes, encara que no siga el meu color polític. I la baixada de ràtio, senyora regidora, ve de la baixada de natalitat. O sigui, no té res a veure que abans governàrem nosaltres i que ara governem vostès. La baixada de ràtio esdevé de la baixada de natalitat, que és una baixada de natalitat molt gran. I res més, és que m'ha fet molt de mal l'argumentació que ha utilitzat per a no aprovar la moció, simplement sol·licitant que se substituïsquen el personal d'administració o les conserges, utilitzant l'argumentació que ha utilitzat, crec que no és la correcta. Gràcies. Sí, no tenia previst tantes coses, però vaig. A veure, senyor Primo, això és un ajuntament. En un ajuntament hi ha diverses opinions. És de veres que, de vegades, certes afirmacions poden alterar-nos i podem votar o fer una intervenció a la contra. Però això no és ni mala educació ni és un atemptat a la democràcia, per l'amor de Déu. De què estem parlant? És la seva funció com a moderador d'aquest ajuntament posar una miqueta d'ordre, calmar els ànims i tornar a reprendre el curs normal de la sessió. Qualificar a tots d'impertinents, de maleducats, això no ajuda. Això no ajuda en absolut
a dur un desenvolupament normal d'una sessió d'Ajuntament. Per tant, també li pregaria que entenga una miqueta, que trate de moderar. Estaria bé un torn de paraula afegit, encara que el cronometre, 2 minuts, per a poder matisar algunes de les intervencions que se fan. Si no s'aixina no passa res, continuarem igual. Però no és un atac a la democràcia, ni és... Per favor, baixem una miqueta el nivell, que no estem parlant d'això. Respecte dels pressuposts, els votem en contra perquè els considerem roïns, igual que vostès els han presentat perquè es consideren bons. No són bons per se, ni són roïns per se, són apreciacions. Veurem al final de l'any quines han sigut les conseqüències, com s'han aplicat i quin resultat han donat en el poble. Però per pensar que el votem exclusivament perquè creguem que són roïns i contraposar vostè la seva opinió dient que no, que són bons. No creuen que són bons, són bons. No. Vostès creuen que són bons, nosaltres creiem que són roïns. Per això vostès els presenten i nosaltres els votem en contra. Ha plegat a dir que els han presentat en temps i que molt bé i que bé ho van fer, que els ha presentat en temps. Home, només faltava, tenen majoria absoluta. Només faltava que els presentaren fora de plaç com en els pressupostos del 25 que es presentaren en febrer. Això és el mal. Que vostès es presenten en temps i forma, doncs no me faltava. Clar que sí. Quin mèrit és així. Per cert, no recorde exactament quants pressupostos votaren vostès a favor quan estaven en l'oposició. En aquests moments no recordo, pot ser que estigui equivocat i en votaren algú. Després, un poc en la línia que tant de la senyora Parra com de la senyora Lucendo, en aquest cas respecte del conveni, de veres, desaprofiten vostès moltes ocasions per a tendir ponts, per a que siga una sessió més amable. Perden vostès l'ocasió, no sé si inconscientment o volent. Quina necessitat se té de parlar de lo mal que estava antes i lo bé que van fer vostès? Que han tingut que fer adequacions. Clar, és un conveni de fa 4 anys i d'ací 4 anys, quan pensa n'hi haurà que fer adequacions. Clar que sí. Només faltava que no se tingueren que fer. Però, des de luego, no ajuda en res en una sessió en la que tots li estem votant a favor una moció que la considerem correcta, un conveni que considerem bo, que vostè desaprofiten l'ocasió d'aquesta manera. És que no ho entenc. Era molt fàcil dir, agraïm, és un conveni, anem a treballar, no, és que damunt s'apunta el tort de que el tanto de que si nosaltres, que gràcies a... No, si és que l'han votat tots a favor, si aquest conveni s'ha presentat exactament igual haver estat el grup polític haver estat, perquè consideren que és un bon conveni. De veres, és molt trist que desaprofiten aquestes situacions per, ja li dic, per a tendir ponts, per a fomentar aquesta col·laboració de la que tantes vegades es queixa. No puc resistir-me a contestar un poc al tema de la violència de gènere. La veritat és que suposo que no ho entenen o no tenen ningú interès en entendre-ho. En Espanya les dones que maten a dones van a la càrcel. Els homes que maten a dones van a la càrcel. Les dones que maten a xiquets van a la càrcel. Les dones que maten a homes van a la càrcel. Els homes que maten a xiquets van a la càrcel. Els homes que maten a dones o a homes van a la càrcel. Però si no estem parlant d'això, perquè ahir el Codi Penal fa el seu treball. Així estem parlant d'una situació molt concreta, que és la violència de gènere. I la violència de gènere té uns arrels molt profunds en un masclisme establert històricament en la nostra societat. En un masclisme que comença quan un xiquet es considera en el dret de llevar-li el mòbil a la xiqueta, en dir-li en qui estàs parlant, en dir-li quina roba dus, no vaig a ser aixina, que comença ahir i que té l'expressió més brutal en l'assassinat d'eixa dona, la maté perquè era mia. Abans se deia això, deudas de honor,
o crímenes de honor. Crímenes de honor seria abans. Ixa és la violència específica que s'està combatent en aquestes mocions. Les dones que maten van a la càrcel. Els homes que maten van a la càrcel. Si tot el món, si se considera culpable, va a la càrcel. Però això no és el que s'està parlant així. S'està parlant d'aquesta violència específica. Suposo que no ho entendran, però és igual. Jo faré com el senyor alcalde, de quan en quan els ho repetiré i en un vano intent de que ho entenguen. Volia fer referència a dos resolucions que crec que mereixen un comentari especial. Són la 1718 i la 1760, són la renúncia del coordinador d'esports i la renúncia de l'enginyer municipal, després de, com s'ha dit molt bé, 14 anys treballant en l'Ajuntament d'Alcàsser. No se'n van perquè han trobat alguna millor. Me costa trobar les paraules per no ser especialment ofensiu, que no és la meva intenció, però sí que m'agradaria deixar constància d'una realitat. Se'n van per una mala relació amb vostè? Sí, senyor Primo. Se'n van per una mala relació amb vostè? Se'n van perquè consideren que les condicions de treball en les que estan fent, la tensió en la que se treballa així, acaba per superar-los, que no els compensa, que prefereixen anar-se'n encara que siga en situació pitjor. Ja sé que vostè no s'ho creu, però li dic a vostè que per desgràcia això és així. I això me fa pensar que aquest tràfic de funcionaris que n'hi ha des que vostè és alcalde, pues igual té alguna cosa a veure en que no exerceix vostè com cal les funcions de cap de personal per aconseguir mantenir una plantilla suficient i estable que atenga les necessitats del poble. I finalment he presentat una via proposició la moció que en comissions no se vota d'urgència. Sí, se vota l'urgència, no va eixir l'urgència. Consideren vostès que no era urgent parlar de la sol·licitud de convocatòria d'eleccions. Crec que la tragèdia del 29 d'octubre del 24 es pot veure des de molts punts de vista. Hagueren negligències, hagueren males previsions, si volem, males planificacions urbanístiques. Totes aquestes coses hauran de ser analitzades i estudiades per tractar d'evitar o almenys pal·liar les terribles conseqüències de futures d'any, perquè van haver les d'any. Encara que vos diga que no n'hi ha canvi climàtic, doncs sí que n'hi ha. Però tenim una realitat inqüestionable, terrible, que ens fa encollir el cor, i és que n'hi ha 229 persones mortes. Només aquesta xifra dolorosíssima hauria degut de ser motiu per a que el màxim responsable autonòmic, la persona sobre la que recau la major obligació de protecció, haver de presentar la dimissió immediata. La dimissió immediata. Junt d'això, el senyor Mazón porta un any de mentides, ocultacions, falsetats, indignitats, com ara el paperot que va fer el funeral d'estat per a víctimes de l'Aran. I, a més, ho està fent baix el paraigües la protecció i el recolzament tant del seu partit, el Partit Popular, com de Vox. Partit més obsessionat en les seues manies persecutòries, el PSOE, Pedro Sánchez, la negació del canvi climàtic, que en la veritable recuperació de la societat valenciana. Quan finalment el senyor Mazón ha decidit dimitir com a president, ho ha fet pensant exclusivament en el seu interès
en el seu futur judicial, cada volta més incert. Per això manté l'acte de diputat, per tractar de retardar la inevitable acció judicial. I ho torna a fer amb el suport del PP i de Vox. Evidentment, l'acte de diputat és seu, no se pot obligar, no li se pot obligar. Però haver estat bé que s'haveren pronunciat com a partit i públicament li s'haverà demanat l'acte. Sí, el senyor Ábalos i els senyors catalans se demana l'acte. El senyor Ábalos no ha fet cas, no li se pot obligar, per desgràcia. També hauria d'estar fora del Parlament. Des d'aquest punt de vista, pensem que només unes eleccions autonòmiques podran resituar les coses i encetar una nova etapa. Que siga la ciutadania valenciana i no els despatxos de Madrid qui decidisca una nova composició de les Corts Valencianes, siga la que siga, no sabem quina va ser. La ciutadania anirà, votarà i n'hi haurà uns resultats electorals, els que siguin. Pensem que això sí que donaria un espai de consol i de reparació a les víctimes i als seus familiars. Especialment a ells, però també a les institucions. Necessitem que les institucions tinguin credibilitat. I les institucions les formen persones. Són les decisions de les persones les que van a determinar aquesta credibilitat. Per tant, això és en l'àmbit en el que devem com a Ajuntament, entenem, com a partits, en el que devem pronunciar-se. Jo no vaig a dir que Mazón a la càrcel ni coses d'aquest tipus. Això ho determinarà la justícia, que va d'això està. Tinc la meva opinió com a persona, però res més. Acabat? Sí, només una reflexió final en el sentit de que necessitem donar credibilitat a les institucions, necessitem i ahir crec que com a representants dels partits polítics majoritaris tenim un deure molt gran. La veritat és que no estem per tirar coets, no s'enganyem, però en aquest àmbit en concret i sobretot per la circumstància de 229 persones mortes, crec que la reparació justa és unes eleccions, un anticipo d'eleccions. Gràcies. Acabat. Sí, senyor.